Des de fa uns dies, als prats de la comarca, els campanars a Brasoteulats s'han omplert de centenars de cigonyes que creuen la comarca de camí a l'hivern africà. Aquest moviment migratori ha causat molta expectació, i són molts els que han volgut fotografiar les aus i compartir les imatges a través de les xarxes socials. Aquest dilluns encara es podien veure alguns exemplars al voltant de Vallvé i durant el cap de setmana s'han passejat per Alp o per la zona del poliesportiu de Puigcerdà. Les cigonyes acostumen a passar per la vall a finals d'agost, però en guany el moviment ha estat més nombrós i s'han avançat unes tres setmanes, degut, segons creuen els experts, al canvi climàtic i a l'acció de l'home. Estàvem acostumats, o bé elles estaven acostumades, més ben dit, a passar per la conca d'alta del Segre cap a finals d'agost, i en guany s'han avançat tres setmanes i amb un nombre molt superior. En principi, els fenòmens aquests d'avançament o d'endarreriment de les dates de migració sol estar relacionat amb fenòmens climàtics. Passa que el fenomen climàtic normal que podria justificar un avançament de la migració seria que fes molt mal temps en els seus quarters de... on passen l'estiu, cosa que no ha estat així. És a dir, no ha estat fent mal temps, sinó al contrari. Hem tingut un estiu a tota Europa occidental i central, doncs, doncs bastant sec. La qual cosa potser voldria dir que més aviat ha estat relacionat o bé amb algun fenomen humà concret o bé justament amb la sequera. De moment s'han comptabilitzat prop de 500 cigonyes. Malauradament, els agents rurals han de recollir diàriament exemplars morts o ferits per electrocució, ja que molts s'aturen a descansar a les torres d'alta tensió. És per això que estan elaborant un informe per tal de protegir aquests animals. Pràcticament cada dia hem tingut alguna trucada, algun avistament, o alguna localització nostra d'algun animal mort, d'algun animal mort. Eh, doncs mira, doncs si n'han passat entre unes 400 i unes 500, doncs portem doncs, gairebé unes 25 de mortes. Amb la col·laboració, i molt bona col·laboració per cert, de les companyies, els responsables locals de les companyies elèctriques, que és adequar els suports de tal manera que quan l'animal es posa sobre el suport elèctric, doncs allà no tingui cap perill de l'electrocució. Els experts assenyalen que el pas migratori d'aquestes aus podria continuar en els propers dies i, per tant, qui no les hagi vist encara té l'oportunitat de fer-ho.